Bé, avui estem aquí a les bodegues Oriol Rossell, a la vinya del Cirà. Estem fent el procés d'aclarir del raïm. Aquest procés el fem sempre a finals de juliol, quan comença el canvi de color, comença el verol del raïm, i el que estem fent és aclarir el raïm per tal de tirar a terra l'excés de producció, equilibrar la planta i a més deixar una mica més els raïms una mica més ben posats, a tal que quan creixin no s'aixafin uns amb els altres. Hem fet dues vessants d'això, per un cantó minvar la producció del cep i per l'altre cantó aclarir el raïm i deixar-lo més solter.